La veritat és que el fer-ho en un dia festiu, encara que sigui entre setmana, el fer un dia que ja era hora de sol i de bona temperatura, la gent ens ha vingut a aquest sorteig. Ens ha vingut gent que són de Camprodon, pares de jugadors, i també altra gent que venen a passar el dia per aquí a Camprodon. La veritat és que el sorteig ha anat molt bé, com cada any, han sortit els 4 premis, i bé, els que els hi ha tocat estan molt contents i els que no, animar-los a participar en properes edicions i donar-li les gràcies per la seva participació i per haver col·laborat amb la Unió Esportiva Camprodon. Bé, de números s'ha vengut gairebé el 90% dels que eren els 9.000 números. La veritat és que els premis procurem que sempre siguin el més possiblement millors per als ingressos que nosaltres podem fer, i la veritat és que estem contents de tal com ha anat aquesta jornada. Bé, l'any que ve esperem poder-ho repetir, falta molt de temps, no se sap mai com iran les coses, esperem que puguem anar molt millor del que anem possiblement aquesta temporada i a veure com va la cosa.